Solo quien da su vida por los demás la hace fructificar. Por eso el voluntariado en la Càritas es tan importante. Des de Càritas del Bisbat de Girona, en nom de tots, demanem que l'acció universal de Càritas vagi orientada a la promoció de les persones. Des de Càritas del Bisbat d'Urgell, presentem quatre xiprers, símbol de la nostra actitud d'acolliment total i ple a tots aquells i aquelles que necessiten un cop de mà. Càritas del Bisbat de Solsona, oferim aquest arròs de sal, extret de la nostra mina de Cardona. Oferim l'oli d'oliva, que en la litúrgia sacramental és signe de consagració. El pa nou de cada dia i el vi que ens dona l'alegria i ens acompanya en aquesta festa. Sou realment sant, Senyor, font de tota santedat. Santifiqueu, doncs, aquestes ofrendes. La pau del Senyor sigui sempre amb vosaltres. Gracias por esta jornada preciosa y espero que el Señor les siga motivando con el fuego del amor para que Cataluña siga adelante y pueda alcanzar las metas que desean.